Titllen de racista l'Ajuntament de Ripoll per fer expulsar un sensellar marroquí. Amb aquest titular, la premsa carregava el juliol del 2023 contra el govern municipal que encapçalo. Tot va començar quan la policia local, alertada per uns veïns, va procedir a la identificació d'aquest individu que havia entrat irregularment al país i a qui constaven diversos antecedents per furt i robatori. I sí, van passar el cas al cos policial que té competències en estrangeria perquè es procedís a la seva expulsió, en comptes de derivar-lo a serveis socials i hostatjar-lo a costa dels contribuents ripollesos en algun dels hostals o hotels del municipi. Perquè vostès creuen de debò que els ripollesos i la seva administració local s'han de fer càrrec de les conseqüències que comporten les polítiques immigratòries irracionals que aproven els seus partits des d'administracions superiors? Jo crec que no. Ahir els Mossos van desallotjar una nau ocupada a Badalona i el govern proimmigracionista de la Generalitat va instar el batlle de la ciutat a pagar el reallotjament de tots aquests individus conflictius i en situació irregular. Vostès creuen, de debò, que els badalonins han de pagar el preu de la inconsciència i ineptitud d'aquest govern socialista? Jo crec que no. Jo crec que la factura l'haurien de pagar bitllo a bitllo i de la seva butxaca tots vostès. La senyora Capella, la gran solidària, ens ha dit en una intervenció anterior que quan siguem tots a casa ben calentons, brindant i desitjant-nos un bon Nadal, pensem en el sense llar o en els ocupes desallotjats. Potser, en comptes de pensar-hi mentre brinda, senyora Capella, hauria d'obrir-los la porta de casa seu i deixar-los entrar, no troba? O és que només són solidaris quan gestionen els diners dels catalans? No hi ha solidaritat amb fons propis? El que cal fer no és condemnar els ens municipals a assumir obligacions i despeses que clarament aniran a l'alça si continuen governant vostès, sinó expulsar del país tothom que hi ha entrat de manera il·legal i tothom que hagi entrat legalment o il·legalment gosi delinquir, o no sigui capaç de mantenir-se per si sol, esdevenint una càrrega econòmica i social pel nostre poble. Si ho fan, la Generalitat disposarà de recursos suficients per sanejar la situació dels ciutadans vulnerables que ara malviuen als nostres carrers i podrà dotar-los dels serveis i recursos necessaris sense haver de passar cap factura als ajuntaments. Avui els nostres joves ja no poden comprar, en el millor dels casos, poden llogar. Bé, podrien llogar si el parc d'habitatge no estigués tensionat i col·lapsat per culpa dels partits polítics que han convertit Catalunya en una ONG. La inseguretat jurídica, la pressió normativa i la criminalització exercida sobre els propietaris, la impunitat amb la que proliferen i s'eternitzen les ocupacions il·legals, l'intervencionisme en el preu del lloguer, han desincentivat que els titulars dels immobles lloguin, reduint així l'oferta de pisos i frenant en sec les rehabilitacions integrals d'edificis degradats dels barris vells. Vostès són els responsables d'imposar requeriments tècnics inflexibles en matèria d'habitabilitat, de l'obligatorietat de reservar vora un 30% dels habitatges per a protecció oficial, de delimitar els imports dels lloguers. Primer atempten contra la viabilitat econòmica de les promocions i després es planyen que no hi ha habitatge, que no se'n construeix. En comptes d'enganyar la gent amb conceptes com llicència bàsica en projecte bàsic i termini de concessió d'un mes, com si no calgués una segona llicència amb la presentació del projecte executiu, el que haurien de fer és centrar-se en corregir i revertir la situació crítica que viuen constructors, gremis professionals i empreses del sector de la construcció, tant en l'àmbit de l'obra pública com en el de la promoció privada. Perquè realment és d'ells de qui depèn la construcció de nous habitatges al país i són ells que generen milers de llocs de treball contribuint al teixit empresarial del país. El sector sobreviu atrapat en un marc normatiu i administratiu tan dens i complex que sovint es veu abocat a la inacció o al desistiment. Amb les modificacions i derogacions que preveuen no aporten ni qualitat ni seguretat, es limiten a garantir més burocràcia i més sobrecostos. Prorrogaran, per tant, la situació actual, concursos deserts, renúncies contractuals
i el risc imminent de tancament de petites i mitjanes constructores. Un país que no actualitza els contractes públics, que no adapta els mecanismes de revisió de preus, condemna les empreses a entrar en fallida. És evident que calen normatives urbanístiques, ambientals, de seguretat, d'eficiència energètica, però no poden mutar intermitentment, no poden aparèixer exigències noves cada any ni aplicar-se desigualment segons el municipi. Aquests canvis normatius constants generen costos afegits impossibles de preveure i anticipar-se és essencial per a qualsevol empresa. Si una empresa no pot preveure el cost real d'una operació, no invertirà. Si exigeixen puntualitat absoluta sota penalització en l'execució d'obra pública, però en acabat no paguen la factura quan toca, com volen que hi hagi candidats a les licitacions. Poden triar títols esperançadors, però la realitat és que amb les seves polítiques estan desincentivant el lloguer de pisos, la promoció d'habitatge i la inversió immobiliària. Just el contrari del que pretenien. La Lola era la iaia del grup. A fora a l'escola i a la plaça ens trobàvem els pares i ella, que havia assumit la custòdia dels seus nets. Era riallera, vital, senzilla, molt bona persona. Es va començar a trobar malament, a caure sense motiu. Al cap de pocs mesos anava en cadira de rodes i abans que fes l'any no podia menjar sòlids. L'últim cop que la vaig veure venia de la costa. Era un dels seus darrers desitjos, ens va dir el seu marit, veure la mar. Ella ja no parlava. Poc després ens van comunicar la seva mort. Va ser tot tan ràpid que semblava impossible de creure. De totes les malalties que existeixen, l'ELA és, sens dubte, una de les més cruels i terribles. Una malaltia neurològica progressiva, invariablement letal, que afecta les neurones motores i que ocasiona debilitat i atròfia muscular, afectant des de la parla fins a la respiració i provocant la progressiva immobilitat del cos. A Catalunya se'n diagnostica un cas cada 48 hores. Parlem de persones atrapades en un cos que deixa de respondre, de recorreguts vitals escapçats abans d'hora, de famílies emocionalment destrossades, immerses en un dol perllongat i d'una esperança de vida que oscil·la entre els 2 i els 5 anys. I malgrat la gravetat d'aquesta malaltia, l'acarnissament amb el que consumeix els afectats i la por i angoixa que genera en el cercle familiar, el govern ha estat incapaç fins ara d'articular un sistema d'ajudes efectiu i suficient, una autèntica vergonya. Governs que aproven lleis per endur-se la foto i el titular i que en acabat no les doten pressupostàriament per materialitzar-les. S'imaginen la frustració i la impotència sense mida que han de sentir els pacients i les seves famílies en aquests moments? No tenen temps per perdre. Per a ells cada minut compta. Però els polítics, des de la fredor i cinisme més absoluts, han eludit el seu deure excusant-se en una pretesa manca de pressupost. Els pressupostos prorrogats no han set cap problema per regalar a Egipte 228 milions d'euros com ha fet en Sánchez o per regalar-ne 38 a projectes de cooperació internacional absurds com han fet tots vostès. Però per dignificar la vida dels pacients d'ELA, per això es veu que no hi ha hagut marge de maniobra fins gairebé al cap d'un any. És indecent, esperpèntic. L'atenció domiciliària d'un malalt d'ELA en una fase inicial costa de 8.000 a 38.000 euros anuals. En una fase avançada aquesta xifra es dispara fins als 120.000. Uns costos inassumibles per la immensa majoria de catalans, que es veuen abocats a signar préstecs o a picar la porta de familiars i amics per poder minimitzar el patiment dels seus éssers estimats. Descapitalització i deutes econòmics, sumats a l'angoixa i la depressió que aquesta greu afecció genera. L'abandonament institucional i la indefensió que han patit els malalts s'evidencia amb dades. 170 persones han mort a l'estat artificial espanyol d'ençà que es va aprovar aquesta llei sense haver-la vist mai aplicada. Els afectats d'ELA han de pidolar drets i recursos a l'administració, els han de cofinançar? Diria que no va així la cosa.
És l'administració qui té el deure de garantir i de dotar amb celeritat aquests drets i no hi ha excuses de mal pagador que valguin. Per això votarem favorablement a aquesta moció sense ni pensar-ho. Molta força a tots els que viuen amb aquesta terrible malaltia i que batallen cada dia per l'atenció digna que mereixen. Som al vostre costat. Per tu, Lola.